Brost Bikes es dedica al disseny i a la fabricació de bicicletes elèctriques plegables. Està fet amb alumini i la bateria és de liti polímer. Li permet una autonomia d'uns 40 quilòmetres. Depenent del pes, tenim un màxim de 55 quilòmetres d'autonomia. El procés de carga són unes 5 hores i el carregador és similar al carregador d'un ordinador portàtil. Un que treballi a uns 5 quilòmetres d'on viu li pot durar la bateria unes 2 setmanes. Pot anar tant elèctricament quan engegues la bateria o pot anar sense bateria si vols fer esport. La Brost està pensada per arribar a la feina sense gaire esforç i sense grans incomoditats. I comparativament amb el tram o amb el bus és més ràpida. És més ràpida inclús que el cotxe i és algo més lenta que la moto. Pots anar pel carril bici sense problemes i no necessita assegurança ni carnet de conduir. És a dir, que té moltes avantatges. La idea d'empresa va sorgir fa més d'un any. Vam començar a treballar sobre la idea de negoci, sobre els models, sobre les qualitats. Vam començar a buscar proveïdors que ens poguessin oferir un bon producte a un bon preu, bàsicament buscant una bicicleta elèctrica de qualitat que pugui sortir a bon preu. Els canals de venda són directament des de la nostra web i a través de distribuïdors. Distribuïdors en tenim bastants a Barcelona, tenim a Madrid, tenim a Galícia, tenim a Burgos i a Andalusia estem cobrint ara i per tota la geografia espanyola. Jo em dedico a les tecnologies de la informació. I la veritat és que sempre m'ha agradat el tema de mobilitat sostenible. Jo sóc empresari i biker a les estones lliures. És un tema molt, molt ecològic i molt interessant i quasi que no em vaig poder negar dir-li que sí. Si algú tenim en comú els socis de Brost Bikes és que ens agrada la natura i ens agrada l'esport. Nosaltres pensem que en un, dos, tres anys la fisonomia de les ciutats canviarà totalment. Cada vegada hi haurà més bicicleta, elèctrica i no elèctrica, cada vegada hi haurà menys cotxes, cada vegada hi haurà menys motos, i això vol dir menys contaminació, més tranquil·litat, menys soroll. És un moment en canviar la manera de fer, és un moment en muntar empreses verdes, és un moment en llançar nous productes, en canviar els hàbits. Creiem que és un bon moment per muntar una empresa de les característiques de Brost Bikes.